Ara aquí davant ens endinsarem en aquesta vall que s'intueix a la dreta i que és la Coma d'en Garcia. Aquí davant tenim la llarga Coma d'en Garcia. Un tram el farem per pista i al final ja començarà el corriol. Ara sí, iniciem la pujada a la Portella. Al fons, el pic de la mina, més a la dreta el pas de la casa, com que és una zona ben aglavada, de moment es puja prou bé. Aquí davant ja tenim la Portella d'en Garcia, el primer coll de la ruta d'avui. Com es pot veure, hi ha un bon camí, molt fresat. El tram final de la Portella és una mica tècnic. Arribant a la Portella d'en Garcia. I ara aquí davant ja ens apareixerà l'objectiu d'avui, el Coma d'Or. Aquí ho tenim. Aquí davant ja tenim la Portella de Cortal Rosó. Ara hem de pujar aquestes rampes que ens queden aquí davant i el cim del Coma d'Or, que encara queda força amunt. Aquesta és la Portella de Cortal Rosó i ara ens ve una altra bona pujada. Ara aquí faig un desviament, aquí a la meva dreta queda l'estany de Coma d'Or. Aquí passarem quan tornem, però ara es tracta de pujar al cim. La pujada que es fa molt bé. Una pujada espectacular. Aquí tenim ja proper al Coma d'Or, aquest d'aquí. El camí puja per aquí, fins a aquest coll d'aquí, i llavors fins al cim. I aquí la ruta que hem fet. Aquí sota la Portella de Cortal Rosó,
I més enllà, allà on es veu una mica de gent, la Coma d'en Garcia. Vaig tirar més perquè anava punxat. Iniciem la pujada final. Al fons, al cim. Ja falta menys. Queda aquesta rampa final i ja el tindrem. Ja estem gairebé a dalt del coll, que separa els dos cims del Coma d'Or. Aquí ho tinc. Vinga! Ja està! Vinga. Aquesta és la panoràmica que tenim des del coll del Coma d'Or. Aquest és el Coma d'Or nord. I ara només ens falta fer aquest petit repatxó per arribar al cim. Cim del Coma d'Or. Aquí sota l'estany de Benós, al fons la Portella de la Grava, el Carruit, Coll Roig, el Punxó i al fons de tot el Puig Pedrós. I aquí tota la ruta que hem fet. Al fons de tot és la Portella d'en Garcia, amagada queda la Portella de Cortar el Rosó. Aquí darrere també hi ha l'estany de Coma d'Or, per on passarem ara. I aquí al fons hi ha porta. Bueno, senyor, ara baixarem per aquesta vall d'aquí. Gent. Al fons també, al fons de tot, la Serra del Cadí.
Deixem el cim del Comador i ara farem un mateix tram que de pujada fins a l'estany de Comador. La baixada és super ràpida. Ara ja estem fent la baixada cap a l'estany de Comador, que ja ens apareix aquí davant. Hi ha un camí molt marcat, però per veure d'on es baixa bé. El bonic estany de Comador. Estany de Comador. Bonic indret. Voregem l'estany. Això és la sortida d'aigües del llac i ara aquí davant comença el camí que ens ha de portar a la Portella d'Arenós.
Estem voltant la coma de Cortal Rosso. Ara hi baixarem. Aquí al fons ens queda ja, s'endevina ja la portella de Llanós. ¿Aquí está pesada? Hem de fer aquesta raconada. Aquí davant ja tenim la portella i llavors baixarem per aquest camí d'aquí sota cap a aquesta coma d'aquí. Tot bé? Tot bé, la primera. Bueno, aquí tenim la portella. La portella que comunica el llac de Llanós amb la coma de Cortal Rosso. Aquí tenim l'estany. Iniciem la baixada cap a Cortal Rosso. Es nota que perdem alçada. Ja estem en zona de pins. Ja som a la resclosa d'on ve l'aigua de l'estany de Llanós. Ja estem a sobre del canal, que nosaltres anomenem el piano. No té totes les tecles, però gairebé. Aquí sota passa l'aigua procedent de l'estany o de la presa de Llanós i que se'n va cap a França. Travessa aquesta muntanya aquí davant per un túnel. Aquí ja deixem la canalització i ara seguirem per la pista d'accés. Aquí us veu entrada d'aigua, avui no funciona. I aquí tenim la coma de Cortal Rosso. I ara ja a partir d'aquí seguirem aquesta pista que ens portarà de nou al punt de sortida. Tots aquests prats que em queden aquí a l'esquerra són els prats de Coma Rossa.
Arribem a la cabana de Cortar el Rosó. La pista ja va girant. Al fons es veuen les instal·lacions de l'estació d'esquí de Porter. I davant ja ens queda el coll del Puig Morens, on acabarem la ruta d'avui. La pista està barrada al pas de cotxes i motos. Finalment la pista surt a la que puja per la Coma d'en Garcia, que hem fet al matí, quan hem començat. I ara només ens falta fer un curt tram d'aquesta pista per tornar a ser al coll del Puig Morens, on acabem aquesta bonica ruta fins al cim del Coma d'Or.